molt contenta. És com si m'hagués tocat a mi. Estic supercontenta. Molt nerviosa, perquè m'he enterat perquè ens heu trucat vosaltres, no sabia ben res, i estic molt contenta. Sí, sí. Aquí Sal me fa molta il·lusió que hagi tocat aquí Sal, perquè, bueno, crec que ens tocava ja que toqués aquí. Ja feia falta. Sí. Creiem que, bueno, és un número online. És un número que s'ha tret per la màquina, no és un dècim físic, i bueno, esperem que sigui algú d'aquí i que es faci conèixer i que el puguem felicitar. Perquè després de 20 anys haver treballat aquí, ara sóc jo la propietària i me fa molta il·lusió haver donat aquest premi. No havíem donat mai cap i sempre teníem el cava a la nevera guardat per aviam si hi havia el dia que toqués, i que hagi estat ara me fa molta il·lusió.